De moment, l'Ajuntament de Cardedeu continuarà sense penjar la bandera espanyola. De fet, el requeriment judicial que van rebre recentment exigia tan sols qui era el responsable legal de penjar-la. Per tant, la reunió de l'equip de govern format per ERC i la CUP ha decidit, per ara, limitar-se a contestar que és responsabilitat de la Junta de Govern. El requeriment en aquests moments no ens reclama el penjar la bandera. Aquest requeriment no ens ho fa. Nosaltres el requeriment només fa que manifestem quin és l'òrgan encarregat del compliment i manifestarem que és la Junta de Govern local. Acte seguit, la Junta de Govern local el que està fent és albirar quina és la millor solució i també en el seu moment, quan se'ns requereixi per part del jutjat, haurem donat ja en aquell moment solució definitiva. De fet, segons l'actual alcalde republicà, l'anterior govern de CiU hauria pogut presentar un recurs quan va rebre aquest requeriment a principis de maig i evitar, així, que s'exigís penjar la bandera espanyola a la façana de l'Ajuntament. Tot i que quan ERC i la CUP van pactar després de les eleccions municipals ja s'estava fora de termini per fer un recurs, els actuals socis de govern intentaran buscar en els propers dies una solució que satisfaci la voluntat popular expressada en les urnes. A Cardedeu, dels 17 regidors, 12 són obertament independentistes i 4 més també estan a favor del dret a decidir.